tenia aquesta col·lecció de bàsics i he trobat a dins d'aquesta col·lecció aquest paper que utilitzaré, que és molt bonic. No té tant de gramatge com aquest, hi ha molt so. És diferent. Però és molt bonic. Llavors, aquest d'aquí, aquesta col·lecció, que això és de Basic Stock. I hi ha una col·lecció de... No sé si us vaig ensenyar això. Em sembla que no tinc cap idea. Home, hi ha decoracions que es poden utilitzar per altres papers més bons. No és tan car. N'hi ha molts, n'hi ha 180. Val 20 euros o 25 euros. I en canvi aquest és molt més car. Aquest n'hi ha pocs de papers aquí. N'hi ha... Si ho diu? Includes 3 sheets. 3 de 12 per 12. No sé, ara no el posa. Ho hauria de dir-ho. N'hi ha una vintena, no n'hi ha més. Llavors, si volgués potser decorar tot aquest projecte amb aquests papers, hauria de comprar un parell més d'aquests. Llavors intentaré, amb tot el paper que tinc, per fer la contraportada, jo crec que quedarà molt xulo així, no sé què creieu vosaltres, però crec que quedarà molt maco. Val? Vaig a tallar paper. Bé, he retallat el paper que us comentava. I ara us ensenyo a fer la composició. Veieu que les cantonades... tots els marges, el negre, doncs queda bonic i fa cuina, eh? Anem a enganxar-ho. Ja ho he enganxat mentre estava donant l'esmorzar al meu fill a la cuina, quasi queda tot tacat. Fixeu-vos que és preciós, que la combinació del negre, el fons negre és molt bonic, és molt elegant. La decoració és la base de la decoració i anem a passar a forrar la portada, el llom i la contraportada. Bueno, he retallat els papers que seran la meva portada. Utilitzaré... Aquí l'he utilitzat, la contraportada, recordeu que l'he fet en vermell, en granate. Aquí la utilitzaré, la vull fer en blau. Val? La farem en blau. La idea és aquesta. Això és la portada, eh? I aquesta seria la contraportada. Llavors he retallat el tall de paper, que serà el llom. Això s'ha d'igualar i tallar per aquí, va, perquè quedi tot en línia. Igual que això aquí també s'haurà de tallar. Clic. Llavors la idea és posar un fondo aquí, centrat, més o menys. He tallat aquest, que vindrà aquí, centrat també a 3, 3, 3 i 3. He retallat aquesta flor, que l'enganxarem per aquí. I
I no sé, això encara ho estic pensant, no sé si crear aquí una mica de pop-up, perquè amb aquesta dona l'he retallat i aquest gentleman també, que no sé si aquí crearé un pop-up o ho posaré per aquí darrere, potser ho posaré per aquí darrere al final. Anem a enganxar el que sí que tinc clar. Fixeu-vos que en aquesta equació no mato les cantonades amb tinta. Com que el fons és negre, ho crec innecessari, val? Potser si fos un altre color, potser sí. Potser. Anem a colar aquesta. Ja veureu al llarg del projecte, també, que utilitzo diferents coles, depèn del que hagi d'enganxar. Això, com que és un paper gros, prefereixo que quedi molt fort i per això utilitzo aquesta cinta de doble cara amb roll-on. També podria utilitzar l'altra, la primera. Aquesta és més còmode d'aplicar. Anem a posar això aquí. Ja ho he tallat, vaig enganxar-ho. Això, veieu, anirà aquí així, he tallat així. Aquí ara veig que s'ha de repassar una mica. Aquestes cantonades, com que havia seguit el dibuix, per això han quedat arrodonides, però queda bé, queda maco. Això anirà aquí. Thank you.
genial. Va, referent a la portada. Anem a treballar la portada. Ja us he comentat abans que he preparat aquest paper, que centrarem aquí. I que tampoc remato... aquí, centrat també. I això ho centrem. Està genial, eh? Va, i aquesta... Seré aquesta cola que va molt bé. Aquest l'enganxo. Perquè és la portada. No té utilitat. El poso aquí.
Molt bé, aquesta seria la primera part d'aquest tutorial. On hem fet la portada i hem decorat la portada del que serà el nostre llibre de receptes. Vale? Us deixo unes fotografies perquè mireu més detalls al final del vídeo. Moltes gràcies i fins la propera.